Com podeu comprovar, després d'un hivern llarg i plujós, els vidres estan bastant bruts. Sí, aquests vidres estan bastant bruts. Així que avui vaig a posar els meus robots a treballar. Doncs, ja m'he acabat gairebé el cafè. Doncs res, ja tenia ganes de prendre'm un cafetó aquí fora, que s'està la mar de bé, ja no fa fred, ja no plou, estan els vidres nets, el robot acabarà aviat de netejar-ho tot. I bé, per això us volia parlar dels meus robots. Evidentment, quan em referia als meus robots, no em referia a aquests robots. Kill all humans. Kill all humans. Must kill all humans. Sinó aquests altres, robots de debò, de l'any 2021, robots, eines que ens ajuden a fer feina, com un martell o com un tornavís o com una rentadora. Aquest és el robot de netejar els vidres. Aquesta és la màquina, la lamprea, que es va arrossegant. Els vidres són molt grans i estan molt bruts, així que necessitaré un munt de teles d'aquestes, de tovalloletes. Tot i que té una bateria petita, ha d'anar endollat a la corrent. Si se'n va la corrent per qualsevol motiu, la bateria només serveix perquè el robot no caigui. Per això també tenim aquest cordonet de seguretat que ha d'anar lligat. En aquest cas no ho faré servir perquè com estic en una planta baixa i seré aquí tota l'estona, si se'n va la llum i comença a xiular, el sentiré. Una mica de neteja vidres que aconsellen no fer-ho servir, però com estan tan bruts, jo hi posaré una miqueta, molt poc, perquè aquest robot no funciona bé si el vidre està molt humit, molt mullat, i cal anar amb molt de compte amb això. I per descomptat un allargador. Així anem a netejar això una miqueta i anem per feina. El robot busca els marcs i aleshores ell va d'esquerra a dreta i de dalt a baix fins a acabar tot el vidre. Això va bé per finestres grans, per vidrieres així una mica grans. Els robots en general, i aquest com tots, fan soroll. Això ja està gairebé acabat. Només falta aquest vidre per dins. Però els altres, com podeu comprovar, estan impecables. Si us deixo el link per comprar-lo si voleu aquí sota. Si creieu que no li traureu profit,
el del robot aquest, hi ha un invent que he fet, si us el voleu mirar. De moment només funciona a la província de Barcelona. És una pàgina web, un servei que es diu robotsdealquiler.com, robots de lloguer, i on llogo els meus robots, els robots que tinc, i els pots llogar per ells mateixos o amb un humà, amb assistència humana. Espero que t'hagi agradat, com sempre. Si tens algun comentari, fes-ho a la caixeta d'aquí baix. I si t'ha agradat, fes-li el m'agrada i subscriu-te si no t'has subscrit i tot això. Fins que ens ho veurem.